L'escorxador de Ciutadella reprendrà demà l'activitat després de gairebé una setmana sense matar animals per divergències entre l'Ajuntament i els matancers que fan el servei. En dues parts han arribat en les darreres hores a un acord que desbloqueja la situació. L'acord passa perquè la cooperativa Serveis Escorxador SL reprengui l'activitat a canvi d'un compromís. L'Ajuntament traurà a final d'any a concurs un nou contracte amb una actualització dels preus, ja que l'actual va acabar fa 8 anys i els matancers reclamen millors condicions. També s'adaptarà el servei a les noves normatives. Feines derivades de Sandac, per exemple, que du adherit una separació de residus, feines a nivell sanitari. Cada vegada hi ha més controls, per tant, això ens obliga a que les feines s'hagin de fer d'una determinada forma. Bueno, una sèrie de coses que anys anteriors no estaven contemplades. El sector del camp reprèn l'administració per haver permès aquesta situació límit. Crec que és una falta d'irresponsabilitat per part dels dirigents esperar tant en escul de xac. Afecta en el sector per dues parts, tant en els productors, pel cost que du es mantenir aquests animals quan ja passa dels dies de sacrifici i per l'altre, sobretot, la falta de producte no és lineal. L'Ajuntament reposarà a l'escorxador una caldera variada, però diu que el problema no acaba aquí i torna a reclamar doblers del Consell per a fer les reformes que necessita la instal·lació.